La Societat de Caçadors i Pescadors La Rama de Ripoll celebra 125 anys. Amb més de 130 socis, l'activitat és contínua i això fa que vagin sumant anys, un esport que ja és tradició entre els ripollesos. Queremos a ver si podemos tirar esto adelante. Tengo una junta muy, muy cualificada y bueno, y es lo que esperaremos que nos haga todo bien y podamos tirar adelante esto. La celebració dels 125 anys es repartirà en diferents actes durant aquest 2018. Un dels més importants serà el Campionat Provincial de Caça Menor, que tindrà lloc a la tardor. Aquí este año, por celebrar los 125 años, haremos el Campionato Provincial de Caza Menor, que lo organizaremos el 27 de octubre. L'aniversari ha comptat amb la presència de la consellera d'Agricultura, Pesca, Ramaderia i Alimentació, que agraeix la seva tasca no només com a entitat ripollesa, sinó per la contribució en la natura. I agrair-los també, després suposo que en parlarem, doncs, tota la tasca que fa aquest col·lectiu, perquè fins fa un temps el col·lectiu de caçadors caçaven quan volien i ara, a més, són un aliat extremadament importantíssim pel departament, sobretot per la proliferació de la fauna cinegètica, en aquest cas el porc senglar. Així doncs, sembla que els caçadors i pescadors de Ripoll els queden anys per endavant de continuar gaudint de l'esport i ajudant a mantenir l'equilibri en els boscos.